L'Ajuntament de Barcelona ha donat el tret de sortida a la fase 0 de les obres de transformació de la plaça de les Glòries, amb els primers desviaments de trànsit per ordenar la mobilitat a la zona. Aquest cap de setmana els vehicles que entren a Barcelona ja es desviaran pels laterals, mentre es fa el desmuntatge de la mitjana de la Gran Via, i també s'inicia l'obertura del carrer de los Castillejos entre la Diagonal i la Gran Via i la unió entre els carrers de Badajoz i Independència. Unes obres que de moment no han de comportar grans afectacions del trànsit. Són unes obres molt importants, amb un impacte molt fort, no només als entorns de la plaça de les Glòries, sinó pel conjunt de l'àrea metropolitana. Per tant, les encarem amb molta responsabilitat, sent molt conscients, a més, que diguem, els canvis d'hàbits per a moltes persones seran notables. No tant ara al començament, perquè aquesta fase zero, aquesta fase que comencem ara mateix, no té una enorme implicació sobre com la gent s'haurà de moure, però sí en el procés general de totes les obres. Per informar els conductors i els veïns, l'Ajuntament ha distribuït 70.000 tríptics informatius i ha col·locat 7 punts d'informació sobre el terreny per tal que cadascú pugui construir el seu itinerari alternatiu. Aquesta és, doncs, la primera fase d'una de les transformacions urbanes més importants que afronta la ciutat i que té l'objectiu de fer de les Glòries un gran espai per a les persones i un nou centre econòmic, social i cultural de la ciutat i de l'àrea metropolitana de Barcelona.